Benvingudes i benvinguts al Ser Trencada, un espai realitzat per estudiants de periodisme de la Universitat Pompeu Fabra. Avui tenim amb nosaltres a l'Ignasi Pardo i el Josué Vázquez, ambdós vaguistes de la revolta a les escales de Telefònica. Bon dia, Ignasi, bon dia, Josué. Bon dia. Moltes gràcies per estar amb nosaltres al plató, tot i haver dormit escasses hores al terra del Mobile World Center. Sí. Doncs comencem. Ja fa 50 dies que porteu a terme aquesta lluita. Per què heu engegat la vaga indefinida i, sobretot, quines són les causes i per què creieu que ha tingut tant d'èxit entre les treballadores i els treballadors? Aviam, la qüestió és que ens hem de remuntar bastant enrere per començar a entendre la situació en la que ens trobem. Des de que es va començar a privatitzar el que és la Telefònica, que era una empresa que tots sabem que abans era del poble, s'han dedicat a precaritzar poquet a poquet cada cop més el que és la feina dels instal·ladors, a base de crear contractes, subcontrates de les subcontrates, i l'última moda, que és obligar els treballadors a fer-se autònoms per ja estalviar-se absolutament qualsevol gasto i que tot corri a càrrec del treballador. I a més que cada any van fent unes renovacions dels contractes que suposadament pacten amb les contractes, que és més aviat imposades perquè és el que fan, i ens abaixen cada cop més els sous, el que és el que ens paguen per punt o els punts que ens paguen per instal·lació. Ha arribat un moment en què amb el que estem cobrant, sobretot els autònoms, ens és impossible sortir a treballar. Hi ha dies que ens surt més car que quedar-nos a casa, i no és exagerat. Com se't caigui una sola feina que no la puguis fer, com hagis de pagar zona verda, com hagis de fer segons ja quines coses, aquell dia ja no et surt a compte haver sortit a treballar. Ha arribat un moment en què la gent ha dit que prou, va començar a Madrid, que és on més quantitat d'autònoms n'hi ha, treballant per les contractes. És un lloc que està molt precaritzat, ara mateix Madrid. Es van començar a plantar, van començar a formar grups per whatsapps, hi havia grups de whatsapps amb 100 i pico persones, es van juntar milers de persones a través de grups de whatsapp, van fer una reunió de més de 700 persones, la primera de totes a Madrid, i en quan allò va començar, es va començar a escampar el rumor, va començar a parlar per tot arreu, i es van començar a convocar vagues a nivell estatal, i fins avui. Aquí a Barcelona fa 4 dies vau ocupar el Mobile World Center, però ja fa 2 setmanes que el vau tornar a ocupar. Tot i això, el veu desallotjar vosaltres mateixos pel vostre propi peu amb la promesa d'una taula de negociacions. ¿Qué va a pasar? Bueno, pues que va a ser la primera ocupación, es cuando Movistar se implica un poco y nos promete una apertura de una mesa de negociaciones en las cuales, pues claro, la gente se siente un poco ilusionada, ¿no? En entablar una negociación o un próximo arreglo de esta precarización laboral que estamos. Y bueno, pues nos damos con la sorpresa que nos ponen unas condiciones para abrir la mesa de negociaciones, la cual implicaba, ¿no?, desocupar la tienda sin provocar ningún tipo de daño y perjuicio al mobiliario o a la estructura de la tienda, el cual se hizo una pequeña asamblea antes de aceptar estas condiciones y aceptamos, ¿no? Obviamente la gente aceptaba la propuesta que implantó el directivo de Telefónica y la reunión que se celebró el día lunes, pero en la cual pues nos vemos prácticamente timados porque no es una mesa de negociación, es una vez más una imposición de ellos a que ellos no tienen responsabilidad con nosotros, que no son nuestros contratantes, digamos, que por ende no nos pueden dar ningún tipo de negociación hacia una mejora, cuando en realidad ellos son los digamos, los subsidiarios finales de todo esto, ¿no? Porque representamos a Movistar, no represento a mi empresa que és Cotronis, represento a Movistar i treballo per a Movistar. I ja fa 4 dies que heu tornat a ocupar-la. Quins objectius o quines expectatives teniu d'aquesta ocupació, ja que, com comentàveu abans, esteu lluitant contra un gran monstre, contra una multinacional amb molta influència que és Movistar. Quins objectius teniu marcats per a aquesta ocupació? Principalment, sobretot, demostrar a Telefònica que intenti el que intenti i digui el que digui, nosaltres no estem disposats a rendir-nos i que si ho vam fer una vegada ho podem fer 2 i ho podem fer 3, ens posin les traves que ens posin i s'inventin el que s'inventin per evitar-ho. Secundàriament, sobretot, és començar a arribar de veritat a la gent, trencar un mur mediàtic amb el tema de les comunicacions, que ho estem aconseguint, hem començat a sortir en diaris, en televisió, perquè ja tenim en compte que en 50 dies, exceptuant en algun moment la TV3 i el 324 i alguna televisió més, i després alguns diaris independents o altres medis independents, no havíem sortit enlloc. Sí, d'això ara en parlarem, perquè heu atribuït l'escàs tractament mediàtic
el fet de que Movistar té molta influència als mitjans. És cert això? Com s'ha plasmat? Clar, s'ha de tenir en compte que Telefònica és una de les empreses, per no dir la que més, que inverteix diners en publicitat a les cadenes de televisió, a la ràdio, als diaris. Lògicament, si tu tens una cadena de televisió, tens un contracte multimilionari amb ells en publicitat i t'amenacen a treure't d'aquests contractes si tu treus informació sobre la vaga, la majoria de les televisions, tots sabem com funciona avui en dia la informació, no cal que es digui res més. I fa poc temps van ser les municipals de Barcelona i alguns partits polítics com Barcelona en Comú, Esquerra Republicana, la CUP i Ciutadans van comprometre's a no renovar contractes d'empreses que no respectessin les condicions de treball mínims. Com us han recolzat aquestes candidatures, aquests partits polítics, de quina manera i què suposa per vosaltres o què ha suposat pels vaguistes? Pues para nosotros es una gran ayuda, una gran interpretación de la voluntad o de la solidaridad de parte de los políticos o de los postulantes políticos, ya que nos abre unas puertas más opcionales de una negociación o bueno, de salir victoriosos en esta huelga, ¿no? Porque está claro el pacto de las escaleras, que hay muchos más que se han sumado y que aún continúan sumándose partidos políticos para tratar de terminar con esto que es la precarización laboral, que claro, no solamente va enfocada a lo que es Movistar, sino a grandes multinacionales que tienen a muchos trabajadores precarizados, porque ya nos están tomando un poquito como ejemplo que, o sea, no es una lucha de un trabajador de Movistar contra la multinacional Movistar, sino es una lucha ya de la clase trabajadora, de todos los trabajadores en común que nos vemos precarizados y cada vez más por estas grandes multinacionales o grandes empresarios capitalistas que nos van obligando a ser precarizados, nos van obligando a que nosotros nos paguemos el combustible, coches, seguros y todo, y ellos solamente tienen beneficios, no tienen gastos adicionales. Entonces nos representa una gran ayuda, un poco de esperanza, porque bueno, también habrá que ver que realmente se cumpla el pacto y que ellos den mucho de su parte para que se haga realidad todo esto. És a dir, teniu expectatives de canvi davant d'una nova alcaldia? Aviam, sempre s'intenta confiar una miqueta en els polítics, tots sabem que després faran el que vulguin. Jo crec que sí, sobretot amb el nou canvi que tenim ara, sobretot aquí a Barcelona i a molts altres punts que hi ha hagut un canvi bastant important, jo crec que sí que es notarà el recolzament polític en aquests tipus de situacions. Tot és esperar i veure què passa realment i posar esperança en que no ens prenguin el pèl una altra vegada. Està clar que algú ha tingut a veure el fet de les eleccions en el fet que tothom ens volgués recolzar d'alguna manera i ajudar-nos d'alguna manera, però s'ha d'intentar creure que totes les coses que diuen, com a mínim una bona part d'elles les porten a terme. I parlant d'això, després del dia 24, com han mostrat aquest recolzament als partits polítics? Ahir va haver una roda de premsa, van firmar davant de les càmeres i es van comprometre davant de les càmeres grups polítics de diverses zones, alguns que se suposa que entraran ara mateix al poder, altres que han quedat en segon lloc i volen pressionar des de sota, però tots estaven... O sigui, el bo de la roda de premsa aquesta que va haver-hi és que realment es va veure un objectiu mateix entre tots. Fossin del partit que fossin, tots realment tenien intenció i voluntat de començar a canviar aquests aspectes de precarització i aquests aspectes d'esclavització dels treballadors en gairebé tots els sectors, perquè, com deia el meu company, això ja no és una guerra nostra només. I a les octavetes que entreguem des del principi ho posa molt clarament. Això és un inici d'una revolució. Si som capaços de plantar cara a Telefònica, que és una de les empreses que més està dominant a l'Estat ara mateix, perquè hi ha lleis que les crea Telefònica, i això ho estem permetent des de fa molt de temps, que hi hagin empreses que creïn les lleis a les esquenes de tothom. Si podem plantar cara a Telefònica, jo crec que tots els treballadors han de tenir clar que podem plantar cara a qui vulguem. A qui vulguem i guanyar la guerra. Perquè d'això del que em parlaves, de la relació que té Telefònica amb les institucions públiques, com estan actualment aquestes relacions? És a dir, Telefònica és una gent que té molts contractes o té establertes molts fils amb les institucions públiques o amb els serveis públics? Sí, tiene muchísima cobertura sobre estos
tanto público, privados, grandes empresas, medios de publicidad, medios de comunicación y todo. De momento, por ejemplo, el de aquí, la renovación del contrato de Barcelona, de Cataluña, se ha paralizado, ya no continúa hacia adelante hasta que entre en funciones la nueva alcaldesa de Barcelona. Entonces, ya se empieza a ver un poco aprisionada, acorralada, digamos, de una manera en que no se les está abriendo las puertas como han estado acostumbrados a ir e imponer y que la gente acepte sus condiciones. En aquests 50 dies de lluita heu ocupat 2 cops la seu del Portal de l'Àngel, com ja comentàvem. Us heu plantejat utilitzar mètodes més durs o amb un nivell de competitivitat més alt, o simplement el que podria ser com una vaga de fam? Aviam, bueno, jo el tema de la vaga de fam no és una cosa que jo cregui realment que sigui justa, perquè no trobo que una persona hagi de passar gana per lluitar contra una persona que que no sé com expressar-ho, però que t'està esclavitzant i t'està tractant com t'està tractant. Jo crec que qui s'ha de fer mal és amb ells, no nosaltres mateixos. ¿Vale? Però el que s'ha intentat demostrar des d'un bon principi és que això és una vaga pacífica, que podem aconseguir els nostres objectius sense arribar a la violència, sense arribar a les destrosses, sense arribar a destrossar res, perquè no és necessari, i em sembla que estem demostrant que es poden aconseguir coses, encara que sigui a base de paciència, a base de lluitar, a base d'esperar i de no perdre l'esperança, es poden aconseguir coses, i estem demostrant que es poden aconseguir coses, perquè tot i que sigui un tracte que no ens serveix, ¿vale? Comissions i UGT ja van negociar a les nostres esquenes, algú van fer, per poquet que sigui, algú és, ¿vale? Perquè és una porqueria de tracte, però és un tracte que ja està obligant a moltes subcontrates a tancar, perquè hi ha treballadors que han volgut demanar que se'ls posessin aquestes condicions laborals que s'havien pactat amb comissions UGT a les nostres esquenes, algo que la patronal ha dit que és el que ha pactat i que no ho pensa canviar, i les empreses no poden suportar aquest canvi i han hagut de tancar i els treballadors s'han afegit un altre cop a la vaga, perquè realment en les condicions que estem i que estan les subcontrates i que estan les contrates és molt difícil que ens puguin oferir una millora del contracte si Telefònica no hi fica la mà. Heu parlat de comissions obreres i de UGT. Quin paper han jugat dins de les negociacions, ja que porteu una posició molt crítica davant d'aquests dos sindicats majoritaris? El de sempre. El de siempre, y a ver, bueno, antes que nada, agregar un poquito a lo que te comentaba mi compañero, nosotros estamos haciendo una lucha pacífica y estamos luchando por reivindicar y bueno, mejorar las condiciones sociolaborales que tenemos, ¿vale? Pero es una lucha pacífica, no venimos a hacer delincuencia, ni a destrozar, ni a malograr cosas, o sea, estamos pacíficamente reivindicando nuestros derechos sociolaborales, ¿vale? Y después, en cuanto al otro, lo que Comisiones Obreras y UGT, pues en vez de ser un sindicato, digamos, que nos ayude a conseguir estas mejoras o que nos ayude a salir adelante en la lucha, ha sido una zancadilla que nos hemos encontrado, en la cual ellos han negociado X cosas a su manera, sin consultarnos en ningún momento a ninguno de los trabajadores que estamos en huelga, unas condiciones incluso peor de las que estábamos. Y digamos, después de firmar este supuesto convenio, ellos dijeron que ya se daba por terminada la huelga, pero claro, sin nuestro consentimiento ni nuestra aprobación, porque no nos han consultado en ningún momento. Entonces lo que han hecho ahora es que al ver que no les ha salido bien el paripé que han hecho de este convenio, mal convenio que han hecho, es hacer una reforma de este convenio en las cuales sí ya se han conseguido algunas mejoras laborales en cuanto a lo que es las contratas, pero o sea, no es lo que realmente nosotros queremos. Lo que nosotros realmente como que pediríamos de base es un convenio de telecomunicaciones en el cual se especifique nuestro trabajo, las horas que hacemos, el trabajo que desarrollamos, los riesgos que corremos, ¿vale? Porque estamos ahora generalizados en un convenio del metal, el cual no especifica que tú como trabajador de metal te vayas a subir a un poste o a una escalera, ¿no? I 50 dies de vaga són molts i això té un desgast. Per acabar, quan creieu que podreu aguantar més per aconseguir les vostres reivindicacions i si creieu que la vaga tindrà uns resultats? Aviam, jo crec que mentre es vagin aconseguint coses, encara que sigui molt poquet a poquet, la gent aguantarà. Hi ha un grup bastant important de gent que està disposada a lluitar fins al final.
Sí que és cert que hi ha gent que es rendeix i als 4 dies torna a animar-se i torna a venir cap a nosaltres, però més o menys mantenim un nivell de gent important, un grup important de gent a la vaga, i jo crec que és molt important també el recolzament que estem rebent de moltes altres associacions, agrupacions i moviments socials, com pot ser la PAL, Stop Desahucios i molts altres, inclús ara mateix estem rebent suport de molts artistes de música i d'altres coses que estan venint. Tenim una festa muntada en el centre, sigui concerts, dinars populars, trucs de màgia, de tot. I estem rebent un suport del poble, estem rebent un suport dels grups musicals i de tota aquesta gent que està animant molt a la gent a continuar amb tot això i està ajudant a que la gent es doni compte que això està arribant molt més lluny i que s'ha de seguir lluitant, costi el que costi. Doncs moltes gràcies als dos per acompanyar-nos avui i amb aquestes paraules acabem aquesta entrevista, ens veiem a la següent, a reveure.